Ricardo Costa cessa temporalment en les seues funcions com a secretari general i portaveu a les Corts. Es compleix així l'acord del Comitè Ascensió, les de secretari general. Ahir ho va acordar per unanimitat el Comitè Executiu Regional del partit i avui s'ha fet efectiu. Ricardo Costa cessa en les seues funcions com a secretari general del partit a la comunitat. Ho fa mentre dure la investigació sobre els seus comptes que ell mateix va sol·licitar per a demostrar la seva honorabilitat. Que no se ponga nunca en duda mi honradez, es lo que he estado intentando, defender mi gestión, mantener mi honradez y no aferrarme a ningún cargo, ¿no? Y desde ese punto de vista, pues creo que eso lo he conseguido y ahora estoy, como siempre, a disposición del partido y de la dirección nacional. Assumirà les seues funcions en el partit César Augusto Asensio, fins ara vicesecretari de Política Autonómica y Local. Cumpliré con lealtad al partido en las obligaciones que de este nuevo cometido tengo y en tanto en cuanto dure esta situación provisional, que espero que sea lo más corta posible. Els canvis s'han reflectit també a les Corts, on el grup popular ha triat Rafael Maluenda com a substitut de Costa en la funció de portaveu. La direcció nacional del partit ja ha citat Costa perquè puga defensar la seva honorabilitat davant de totes les acusacions. I pel que fa al cas de l'embarcació a la Crana, la situació es complica per moments. Els pirates somalis demanen vora 3.000. El Ministeri de Defensa amb armadors i sindicats i un altre nivell internacional sobre la pirateria durant la presidència espanyola de la Unió Europea. De l'Alacrana, una afirmació. La situació és complicada. Nou colp contra la económica global. Ha sido efectivamente